I a cada Persones F dediquem aquest moment final a parlar de la proposta del dia. Una setmana sobre ecologia, una altra sobre innovació, noves tecnologies. I avui toca parlar de creativitat i ho fem amb el director d'aquest programa del Persones F, l'Eloi Aymerich. Bona nit, Eloi. Bona nit, Georgina. Que ens vens a parlar de sales de teatre de petit format. Correcte. Una mica el que s'anomena el microteatre, el teatre petit. És una tendència que ha nascut... No nascut ara, és en realitat, com sempre que parlem de píndoles d'inspiració en creativitat, parlem de coses que sempre s'han fet o que ja existien fa molts anys i que sempre el que està passant és que s'estan revisitant i s'estan redescobrint i s'estan posant al dia i fins i tot de vegades posant de moda, no? Sí, senyor, això està de moda ara, no? Això està de moda, està molt de moda, és una de les tendències que les pròpies companyies també estan començant a trobar, que és aquesta idea que es diu en català, no? Si vols estar ben servit, fes-te tu mateix al llit. Sí, senyor. És a dir, i això va per aquí? Va per aquí. La idea una mica és, sobretot, intentar crear sales petites d'auditoris que acostumen a ser de 15, 25, 35, 50 persones màxim, habitualment en espais restaurats, locals abandonats, rehabilitats, soterranis, fins i tot a vegades cases particulars, com podria ser, per exemple, l'Àtic 22 de Barcelona o la Sala Fleihart, també, o un altre cas, per exemple, que sigui la Casa de la Portera de Madrid. I això està permetent que aparegui una microconstel·lació d'espais on podem anar a veure una mica aquell teatre que, degut a la crisi, no té accés a les grans sales de teatre. I això ja s'haurà compte pels actors, per la gent que s'encarrega de l'escenografia o del que sigui, de tot plegat? Pel que sembla, sí, també és una manera de reinventar el model de dalt a baix. El fet de fer sales petites que tenen entrades de 30 persones o 40 persones és una cosa que és molt habitual a altres llocs d'Europa. Per exemple, a Anglaterra o a França aquest tipus de microteatre està molt més arrelat. I el que permet és que companyies amb projectes molt arriscats puguin oferir la seva proposta a l'audiència i, de vegades, aquestes propostes, si realment funcionen molt bé a través de la Bocorella, a través de webs de les pròpies sales aquestes de microteatre on la gent pot fer la reserva, poden fer el salt després a teatres més grans. Un exemple seria el cas d'Smiley, per exemple, que és una obra en la qual, per exemple, hi participava un autor mataroní. Albert Triola. Correcte. I, doncs, aquesta obra va començar a la Sala Fleihart i ha fet el salt a girar per tot Catalunya, a sales de teatre més grans. Per tant, és un exemple, l'Smiley, de com des del micro podem esdevenir macro, perquè han sabut fer aquesta lectura d'atrevir-se a pensar que allò petit pot ser tan important com allò molt gran. I que si vols fer una cosa, com deies tu, doncs la fas, sigui com sigui, no? Correcte. Tu ets consumidor d'aquesta mena de teatre. Quin és el... Soc consumidor, sí, sí. Oi que sí? Sí, m'agrada molt, m'agrada molt. Fantàstic. És molt inspirador. Jo recomanaria a tothom, perquè primer que les obres, les entrades, són molt barates. Estem parlant d'entrades de 5 euros, de 10 euros, de 15 euros. Però és que, a més, hi ha un element addicional, que és que tens la percepció de tornar a l'essència, en aquest cas, del teatre, que és que te sentes en un lloc amb 15 o 20 persones, tens, com ara tu i jo, una interacció amb els actors espectacular, i a més, en general, són companyies que estan començant, que estan picant molta pedra i tenen aquella lluentor en els ulls, aquella emoció. Exacte, i suposo que s'estableix una complicitat molt especial. Correcte. Molt bé, doncs, Eloi, també ens quedem sense temps avui al Persones F amb tu. Doncs res, moltíssimes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies. Ens veiem d'aquí una setmaneta. Fins aviat. Que vagi molt bé aquesta setmana. I res, nosaltres, doncs això, ens veiem d'aquí una setmana, dimarts vinent. Busqueu-nos per les xarxes socials. Ens trobareu simplement per Persones F i, sobretot, teniu sempre en compte el factor F, que us acompanyi en tots els àmbits de la vostra vida. Fins aviat.